Moltes vegades, quan pensem en el voluntariat, pensem més en la persona que acompanya gent gran o que ajuda a organitzar un esdeveniment, una festa, un ball, un festival de cinema, etc. No solem pensar en aquella que ocupa un càrrec, alguna entitat, i realitza tasques de responsabilitat i que dirigeix un equip de persones, altres voluntàries, per acomplir la finalitat de l'associació. Estem parlant de les persones que són tresoreres, secretàries, presidentes d'una junta, també dalt i la que dirigeix la revista d'una associació o dalt i les vocals. Són voluntariats poc visibles i en moltes ocasions poc reconeguts que fan una feina imprescindible. Jo vaig començar en l'activisme quan va néixer el meu fill. El meu fill té ara 6 anys. I va ser la primera vegada que vaig sentir la necessitat de participar en alguna associació, d'associar-me i de fer feina d'activista. No? I vaig començar en València, en l'associació de mares i pares gais i lesbianes que es va fer allà. Després, Pallàs va presidir l'entitat europea de Famílies LG fins l'any passat i des de fa 3 anys és presidenta de Famílies LG. Les seves motivacions van ser vàries, entre elles que va sentir la necessitat com a mare lesbiana que algú defensés els seus drets. Jo vaig decidir que això s'havia de fer i no m'agrada esperar-me que ho faci gens de més. Primer que res, pensar que ho pots fer, ¿vale? que és algo que tu ho tens o bé per la mà, saps que requerirà un sobreesforç, que el prendrà un munt de temps, que el prendrà temps familiar, temps personal, temps d'esbarjo, però primer que res creus que ho pots fer. Fa 6 anys que vinc pràcticament tots els dilluns a aquesta hora aquí. Vaig començar venint com a voluntari del 900. En un moment determinat em van demanar també que fos com a voluntari de Gais Positius i en un altre moment determinat vaig passar a formar part de la Junta, primer com a vocal, després com a secretari i ara com a vicepresident. Els motius d'Estaper van ser també molt similars als de Pallàs. Feia falta un relleu i ja tenia una certa experiència. A la mesura que altres companys van marxant, altres anem ocupant els llocs. El que Antoni Guirado va marxar, jo vaig ocupar l'espai de vicepresident, però abans hi havien marxat altres companys i per això vaig entrar jo en el secretariat. Va ser un procés lent, durant anys i tal. No? Dins del que era coordinadora LGTBI de Catalunya i dins de l'entitat hi havia el grup, que era el grup que aleshores es deia de l'ESCAT, de Lesbianes de Catalunya, i estava una mica en un moment d'impàs, per dir-ho així, i penso que va ser a l'agost del 2012 o així, la persona que el coordinava ho deixava i el que era el secretari general en aquell moment, que era el Joaquim Roqueta, em va proposar el fet de poder tirar-lo endavant o de continuar aquesta tasca que ja estava començada de feia anys enrere. I la veritat és que em venia molt de gust. ¿Por qué acepto yo ser presidente del Casal en un momento en que no había presidente del Casal? Porque para mí el Casal me ha ayudado mucho a nivel mío personal, en el sentido de yo salí del armario mayor, del armario siendo muy, ya con 40 y pico años, y el Casal pues me dio, bueno, me ayudó a insertar, a empezar una nueva vida. En el cas de Juan Sebastián Meyer, president d'StopSida, elegit recentment, la seva motivació ve d'experiències anteriors a entitats com Amnistia Internacional i els seus principis polítics. Si bé StopSida va començar des del voluntariat de base, aviat va començar a assessorar la junta de l'entitat per la seva formació mèdica i com a sociòleg, a més de la seva experiència en entitats, cosa que facilitava que assumís un càrrec. Les persones entrevistades conclouen que la formació i l'experiència facilita l'assumpció de responsabilitats, però ressalten que per ocupar un càrrec el que cal sobretot és voluntat, motivació i compromís. La formació sempre és necessària. Cursos de formació per activistes LGTB i tal, n'hi hauria d'haver més dels que hi ha, n'hi ha pocs. Jo en el meu cas he anat a algun de la FELP, la CESIDA també n'organitza, aquí a Barcelona de tant en quant es fa alguna cosa. Bé, no, lògicament no pots entrar en un lloc d'aquests sense tenir idea de com s'organitza, com es pot tirar endavant una activitat d'aquestes i sense tenir un mínim coneixement del que és el VIH-SIDA. Jo amb la formació m'hagués ajudat moltíssim més, sens dubte. És a dir, jo
òbviament et trobes molt mancada de moltes coses. Per sort, no estava sola. Era un grup que pertanyia a una entitat i aquesta entitat tenia un bagatge molt gran. Penso que qualsevol persona que és soci del Casal pot assumir solament és voluntat de dedicar-se i buscar els resortes. Lògicament, si tu tens una experiència personal, tot això t'ajuda. Jo diria que se necessita, entrando en un cargo, de 6 meses a un any para añadir a las capacidades de uno y los conocimientos que ha adquirido dentro de la asociación, nuevas habilidades para estar trabajando en la Junta. Les persones entrevistades també coincideixen en que la seva tasca resulta gratificant, malgrat les moltes hores dedicades i potser algun mal de cap que les provoca. Reconeixen que cal motivació i disposar d'un mínim de temps raonable, sense el qual no es poden exercir funcions de responsabilitat en una entitat. Tant Ruiz com Longares com Pallàs assenyalen la gratificació d'estar fent alguna cosa important que dotarà de drets i serveis a la comunitat LGTB. En el seu cas, destaquen com a fites importants la consecució de la unitat d'acció del moviment LGTB a partir de la plataforma LGTBcat i de la llei contra la LGTBfòbia. Per la seva banda, Meyer i Estapé destaquen el mateix sentiment pel que fa a la prevenció del VIH i també a l'atenció de les persones seropositives, així com la tasca de visibilització d'aquest col·lectiu.